L'objectiu d'aquesta jornada és posar en comú, des de l'òptica de l'economia i l'empresa, de l'òptica jurídica, de l'òptica de polítiques socials, el tema de l'efectiu i com evoluciona els mecanismes de pagament. Desapareixerà l'efectiu, continuarem pagant en bitllets i monedes o no? Per això hem organitzat aquesta jornada conjuntament la Facultat d'Economia i Empresa, la Facultat de Dret i la Facultat de Ciències Polítiques i Socials. La necessitat actual és de tenir algun tipus d'alternativa per crear el diner i col·locar-lo en el sistema econòmic d'alguna manera. La necessitat sempre ha existit, però ara cada vegada és més patent per la gran apropiació que està tenint el sistema bancari de la riquesa en todo el sistema económico. Tenemos una autopista de pagos electrónicos que es totalmente privada, no tenemos alternativa pública ni tampoco ciudadana para esa infraestructura esencial en nuestra economía. Amb aquest sistema sense efectiu, doncs és molt difícil que frau fiscal. O sigui, l'economia submergida, diguéssim, ho tindria molt més complicat per funcionar. Aquesta moneda virtual reuneix alguns dels requisits que ja hem vist que ha de tenir una moneda, com és el fet de ser una unitat de compte i servir com a mitjà de pagament. Per què encara no podem equiparar-les amb l'euro o amb el dòlar? Doncs perquè li falta el tercer component de la moneda, que és la reserva de valor. Sí que lo vemos factible porque hoy por hoy tenemos los medios técnicos y la logística del efectivo es complicada, hay que contratar con Prosegur o con cajas de seguridad y de la otra manera pues lo tenemos en medios electrónicos y como cualquier cosa digital pues tiene backups. Si tú no pierdes tus claves es seguro y es accesible a casi todo el mundo, de hecho es más accesible incluso que el dinero en los bancos, ¿no? Porque más del 50% de la población mundial no está bancarizada y sin embargo más del 50% de la población mundial tiene un dispositivo móvil. El moneder es descarrega en el mòbil i després el que és el pagament de Bitcoin s'utilitza el programari que fa moure Bitcoin, que està suportat amb el que es coneix com la blockchain. Lo que es necesario es que la gente se acerque a este tipo de iniciativa y también es necesario que se desarrolle una nueva legitimidad que permita a todos estos sistemas funcionar. Es necesario que la gente también se dé cuenta de que las alternativas existen.